I això, deix que barratxes. Tu pots tenir una setmana més bona, una altra... Sí, sí, sí. Ara qui ets? Se quedeu millor ratxa. Una Margalida. Ella, la Margot. Una Margalida? Sí. I com és això? Ara tens... Tens la cartera que fes amb molta. No, una Catalina també, ara. No, no sé si me guanyo, eh? No. No, tu guanyes. Però antes era ella que tens de guanyar. Però antes era ella. Això va a temporades. A temporades. Sí, quan ella guanyava tant, jo perdia molt, també. Què és necessari? Sort o sabrina? Tot. Tenir ses cartes. La sort de tenir bones cartes. Que jugui igual. Sí, sí. I si hi ha qualque vegada, ses cartes. Clar. I ses cambrí, es truc, tot això no... No, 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 no. Perquè avui hem fet diferents tipus de jocs, de cartes, n'hi ha molts. No voleu entrar en complicació. No, no, no. Així m'ho va bé. Començàvem així i hem d'acabar en els sisets. 41 anys jugant en el cinquet, deveu ser el sisat. Hi ha llocs que fan el cinc. Nosaltres començàvem amb el sis. Són molt d'anys, jugant en aquest joc. Sí, ja és vera. I que no m'ho llevin, eh? Però és jugar i l'ambient, i xerrar, i... No ho sé, l'ambient. L'ambient, sempre. Doneu-nos un secret per jugar en el sisat, per exemple. Jo jugava fa molt d'anys, mirau, amb la meva padrina. Ah, sí? Fa moltíssim d'any amb la padrina jugàvem en el... Nosaltres jugàvem en el cinquet. Cinquet. Bueno, n'hi ha que comencen en el cinquet. I me'n recorda de jugar en això. Jo, en sols de metges de carta, no som gent bo. No ho he estat mai i no hi he jugat. Però és entretengut. Sí. Les hores vos passen i no vos temeu. Sí, volant. Sí, mos fa molt curt. I qualque vegada discutim una mica, però... No, una mica de joc. Una cosa és discutir i una altra és bereta. Sí. Això és important. Discutir és diferent punt de vista. En el joc. Ai, tu has posat i jo encara havia de posar. I ara tu... T'has passada. I per què no me poses aquest 11 i jo hauria cobrat els 12? Clar, però sense salsa que té el joc. Això són les nostres discutides. Això és el que passa. Estic segur que tothom que vos hagi vist avui haurà pensat que ja li agradaria o que les hauria agradat o les agradaria molt tenir aquesta, sobretot, amistat. Perquè l'activitat, al cap i a la fi, és una manera de poder continuar junts un pic a la setmana, de tenir una excusa per dir mos hem de veure sí o sí. Perquè és vera que hi ha moltes amistats que, per allò que no tens una agenda establerta, avui no puc, avui vaig, però altres ja teniu aquesta rutina. Perquè no s'organitzen. Que no perdigueu el contacte. No, no. Per dilluns són per això. Sí, i quan demanem ara un metge, no volem els dilluns. No, no. Ja no demanem els dilluns, si m'ho diuen dilluns, ja de no, dilluns no pot ser. Ha de ser dimarts. El dilluns està reservat. El dilluns no pot estar reservat. Per jugar a cartes. Moltíssimes gràcies, Txelo, Margalida, Catalina, Maciana i Magdalena. L'any que ve tornareu, compta'm-vos com va, la partida. Si voleu, vendrem, perquè hem passat un gustet d'estar aquí. I tenim, si vos agrada el plató i tot això, podeu venir de convidats VIP. Nosaltres, tothom que vulgui venir, sap que pot venir aquí a participar. Que bé, m'ha agradat molt més. Us ha agradat, eh? Sí, sí, sí. Moltes gràcies i molta salut. Gràcies, igualment.